amb aquests primers metres, atenció amb aquest primer gir, i volta al màxim aquesta divuena final, categoria primera divisió, absolut masculí, final a 1.500 metres. Atenció amb aquest primer gir, espectacular final, primera divisió, absolut masculí, final a 1.500 metres. Recordem, carrer 4, Xons de Ren, Empúria Brava, carrer 3, Club de Ren, Badalona, carrer 2, Cambrils i per últim carrer 1, Club de Ren, Santa Cristina. Recordem que s'ha disputat la primera prova de Cànteri de la desena gira catalana de talla 1, temporada 2012, aquí a Lloret de Mar. Atenció amb aquest nou gir. I volta màxima amb aquesta superfinal, 19a final, categoria primera divisió, absolut masculí, final a 1.500 metres. Atenció, atenció amb aquest nou gir. Recordem, carrer 4, Xons de Ren, d'Empúria Brava, carrer 3, Club de Ren, Badalona, carrer 2, Cambrils i carrer 1, Club de Ren, Santa Cristina. Mira, al final yo me va.